la carn, perquè potser és més energètica, no? Però també amb el peix tenim el peix blau, que és un peix que té greix i té sang, és un peix molt proteic, llavors és un peix que és bo per fer esport, no? I després allà tot el peix és sa, després tenim el peix blanc, que per dietes i això també és preferible, però en canvi el peix blau és un peix energètic. Té més greix. És la sardina, el seitó, la tonyina, el bonito, el barat, hi ha moltes varietats de peix blau. Es troba tot l'any, el peix blau, però és veritat que potser la primavera, el blau del Mediterrà, primera que és més proper, està ple de greix, llavors és quan és més sa. Aviam, és complicat, eh? Jo també tinc dos fills i diuen que en casa del herrero cuchillo de palo, pues tela. Però bueno, és qüestió de fer defensar-lo una miqueta, o arrebossar-lo amb... Mira, a vegades el truc és la farina de la galeta, ben arrebossat amb farina de galeta, sobretot el peix el problema que té que són les espines. Llavors és important filetejar-lo molt bé, que no hi hagi espines, i bueno, i enganyar-lo una miqueta, no? Perquè el nano, al cap i a la fi, quan se'l posa a la boca, si tenen gana, el troben bo. I és la forma de que se'l mengin. Sempre hi ha el nen que li encanta el peix, no? Però la majoria de nens, sobretot nens petits, els hi costa menjar peix. El marisc el que té és donar molta energia al marisc, m'entens? Sí que és veritat que els fumats es van importar, però a la gent li agrada molt el que és la cuina mediterrània. Som un país molt consumidor de peix.